L'Outlet de Cipo torna des d'aquest divendres i fins al 10 de novembre a l'antiga seu de Caixa Sabadell. És la segona vegada que se celebra en aquesta ubicació, després de traslladar-se des del Mercat de Sant Joan per així poder incrementar el nombre de peces de roba a la venda i, per tant, de visitants. L'Outlet compta amb desenes de voluntaris per fer-lo possible, que ajuden a les tasques de col·locació de les peces de roba i complements i també als clients. Venim a col·laborar, a marcar les prendes 15 dies abans, després venim la setmana que toca, el dijous, a muntar l'outlet, que organitzar-ho tot i amb ajuda dels que ho organitzen i després ajudar a les ventes. Tot i que conec molt Cipo, és la primera vegada que vinc, perquè jo des de fa molts anys vinc fora de Sabadell, però m'havien parlat i avui m'ha fet gràcia i he vingut i estic encantada, perquè estimo molt la institució de Cipo. Ja he comprat, sí, que ara m'està mirant aquell senyor el preu d'unes coses, sí, ja he comprat, perquè és que, esclar, és difícil, no venir en aquests llocs amb tantes coses i no sortir firada, és molt difícil. Enguany, una part dels diners recaptats es donaran a les persones afectades pels aiguats a València. La resta, com sempre, serà per a un projecte de l'entitat. Un 10% de la recaptació va per València. En aquest cas, el Plena Inclusió ens ha demanat col·laboració perquè hi ha centres com el nostre que han sigut malmesos per l'aigua. Per tant, diners, un 10% va per aquest destí i l'altre 90% per la connectora comunitària. En aquest cas, és una persona que tenem a Cipo especialment per buscar que els nostres usuaris puguin gaudir de la ciutat, fer activitats a la ciutat com persones, com altres persones. Per tant, busquem aquest enllaç entre l'entitat i la ciutat. Fins al 10 de novembre al migdia, l'Outlet de Cipo tindrà les seves portes obertes al carrer Gràcia. En aquesta 18a edició es posen a la venda unes 6.000 peces de roba provenents de 37 botigues i proveïdors.